jo vaig fer el batxillerat tecnològic i era l'única noia. Però que 20 anys després el tema continuï igual o pitjor em va sorprendre molt. A partir de que la matèria tecnologia es fa optativa i el batxillerat, les noies desapareixen. És un problema i calen solucions, i una de les solucions és aquesta. El programa Inspira STEAM jo l'explicaria com l'oportunitat que tenen dones adultes d'explicar a nenes i joves que la ciència també està feta per a elles. Jo definiria el programa Inspira STEAM amb tres paraules que serien igualtat, justícia social i ciència-tecnologia. El programa significarà per a ells reflexió. És un programa que està molt ben estructurat, tens moltíssima informació. És important perquè els damos un exemple que poden seguir. Esperem que siguem un referent. Si tuviera delante alguien que estuviera pensando ser mentora, le diría que te devuelve mucho más de lo que das. Vas con la idea de que quieres ayudar, pero sales empoderada de que realmente has hecho un cambio en esas personas. Es que tiene un valor infinito.